mentre que les empreses transnacionals de roba es lucren, milions de dones treballen en condicions d'esclavitud. Jornades de 14 hores, salaris de misèria, manca de les mínimes condicions de seguretat a les fàbriques. Avui, 24 d'abril, recorrent la Rana Plaza, exigim al govern i a la patronal de Bangladesh la renovació de l'acord de seguretat i contraincendis a les fàbriques de Bangladesh. Avui, 24 d'abril, recorrent la Rana Plaza, exigim a les marques que signin l'acord de seguretat.